La dita d'entrenador nou Victòria Segura no es va complir i l'Alpicat veu com una setmana més el caseller de punts es queda en blanc. El Vistalegre no va ser superior, però es va mostrar més efectiu. El primer gol, però, el van fer els locals amb un cop de cap de Rubén Egea a la sortida d'un córner servit per Genís Morera. Els del Segrià van estar a punt de fer el segon amb aquesta canonada de Juanjo, però el que va arribar va ser el gol de l'empat. Adrián Canelada guanyava l'esquena a la defensa roja per filtrar un xut sota les cames de Crissos en un moment en què els visitants estaven tocats. A la represa, els homes entrenats per Sergi Vela van buscar el segon gol sense sort, generant moltes arribades i ocasions de perill, però novament el Vistalegre va donar la sorpresa capgirant el marcador al minut 65 a través d'Ivan Peralta, que ajustava un fort xut a la dreta de la porteria defensada per Crissos. La sort girava l'esquena a l'Alpicat, més encara quan Xavier Goma va fallar un penal comès sobre Caste que hauria pogut significar l'empat a 2. Als minuts finals, els nervis van jugar una mala passada als alpicatins, que es van quedar amb 9 homes per les expulsions, primer de Baget per una entrada d'estemps i després de Crissos per una mà fora de l'àrea. Hem estat bastant irregulars, no? Fases de partits bones, alternant amb altres una mica tous i crec que tot i intentar canviar, encara som presa d'una dinàmica negativa de la que hem d'intentar sortir el més aviat possible. La derrota fa caure l'Alpicat en una perillosa 14a posició. Aquest proper diumenge els del Segrià buscaran la primera victòria de l'any al complicat camp del Viladecans.